Cardedeu ja té a la seva disposició una nova aplicació mòbil, una aplicació que ens permet conèixer l'obra arquitectònica de Manuel Joaquim Raspall. L'autora n'és l'Ariadna Costes, té només 16 anys i amb l'ajuda d'Àlex Latosa, director de l'Institut Manuel Raspall, han creat una aplicació de geolocalització turística. Aquest interès per l'arquitectura la volíem relacionar amb algun projecte que tingués una aplicació per la comunitat, és a dir, que pogués repercutir en que algú ho pogués aprofitar. Actualment, aquesta ruta del modernisme es pot fer amb el Museu Arxiu Tomàs Balvei, cada primer diumenge de mes. El desenvolupament d'aquesta aplicació, però, permet als visitants fer-la quan vulguis i com vulguis gratuïtament. Et surt un escenari on et surt, pots veure un mapa de Cardedeu i t'assenyala el punt on estàs situat. A partir d'aquí pots veure quines... les cases estan assenyalades en punts grocs i tu pots veure quines cases tens més a prop. I pots anar i pots clicar sobre els punts i quan hi cliques se t'obre una finestra on pots veure un text que parla sobre la casa, explica quan es va fer, detalls que no es poden veure, coses curioses, qui la va encarregar. Es poden veure imatges des de tots els angles i en algunes també hi ha una web i un vídeo addicional. I a més també hi ha una audiodescripció per a persones invidents. El projecte forma part d'un pla individualitzat d'ampliació pedagògic. Aquest en concret va durar dos cursos, de segon a quart de l'ESO. Una eina que serveix per incentivar intel·lectualment els alumnes i que vol treure partit de les noves tendències tecnoeducatives.